Construït fa més de 150 anys dalt del turó de l'Argila, l'edifici de l'Escola Pia conté, entre les seves parets, una capella que també serveix de teatre i d'aula de música. Coneguda aleshores com a Templo de los Niños, va ser inaugurada el 1952, obra de l'arquitecte municipal Josep Pratmarsó. Una capella que llueix uns valuosos mosaics de Santiago Padrós i que l'historiador Domènec Ferran ens ajuda a conèixer una mica millor en el cinquè i últim capítol d'aquesta sèrie monogràfica. Avui estem al Templo de los Niños, de la capella interior de l'Escola Pia. És una gran capella de tres naus. La nau principal té la coberta plana i les dues laterals tenen coberta amb voltes d'aresta. Però el que destaca de la capella són els tres absis. Els tres absis decorats pel mosaicista Santiago Padrós, grans absis i gran decoració, que al mateix temps era antic alumne de l'Escola Pia. El central està dividit en tres espais. El superior, en fons daurat, representa la coronació de la Mare de Déu per part de l'Esperit Sant, Déu i Jesucrist. Una franja inferior amb arquitectures sagrades i la inferior amb sants i profetes. Un d'aquests sants i profetes porta representada una vegada més la cara de Santiago Padrós. Ell, com podia, es representava en el seu retrat. I als laterals, la figura de Sant Josep de Calassanç, fundador de l'Escola Pia, acollint amb la seva capa els infants, els alumnes de l'Escola Pia. I a l'altre cantó, Sant Tomàs d'Aquino, que és el patró dels estudiants. L'any 1956 es consagren els tres altars, aquests tres altars del temple, i s'inauguren els dos vitralls que en aquest moment doncs, estan tapats però que també existeixen a l'entorn d'aquesta església. Estem en la capella lateral de l'absis del Temple de los Niños, en la representació de Sant Josep de Calassanç, i curiosament els paisatges que tenim al fons, que són paisatges d'arquitectures, un d'ells és l'edifici, la façana principal i la torre de l'Escola Pia de Terrassa, que tenim aquí fora donant cap al carrer. El propi Padrós aquí es va permetre, diguem-ne, la llicència de representar l'escola amb aquesta façana i ha quedat per sempre ja representada en aquest espai interior. Bé, amb aquest capítol acabem aquest cicle de cinc capelles ocultes que ens ha agradat molt de gravar i que pensem que a partir d'ara doncs, seran una mica menys ocultes i us convidem a que, com sempre, com l'esperit d'aquests documentals que gravem, doncs que serveixin per donar a conèixer espais desconeguts, artístics, arquitectònics i culturals de la ciutat.